No m'agrada que isca amb altres homes. És meua. Fa anys que no em posa eixe vestit. A ell no li agrada. És culpa d'ella per anar beguda. Jo cuide de la iaia i ajude en casa, mentre el meu germà pot eixir amb els amics. És la meua dona qui s'encarrega dels xiquets. Al metge es porte jo, al futbol el meu home. Tu, la del vestit, guapa! Segur que està liada amb el jefe. Ell és el metge i ella la infermera. Soy yo la que se ocupa de todo en casa. D'on havia de ser? Espera, que li dic amb qui estic, que si no s'enfada. Yo le controlo todo lo que publica en redes sociales. Se fica gelós perquè m'estima. On estaves? Porto un reto tocante. Nosaltres ens impliquem. Jo m'implique. Jo m'implique. Nosaltres ens impliquem. Jo m'implique. Jo m'implique. Jo m'implique. Yo me implique. Jo m'implique. Jo m'implico. Jo m'implico. Jo m'implique. Nosaltres ens impliquem. Nosaltres ens impliquem. Jo m'implique. Monrepòs i Mirambell s'implica. Davant de comportaments masclistes, no apartes la mirada. Implica't!